Bon dia, poble. Últimament trobo que les últimes declaracions del Putin, que no enganya mai, són encertades. Les dones no les envia al front per poc que pugui, perquè s'han de conservar. La família és sagrada. Els nens no es toquen, són sagradíssims. I m'emprenya perquè m'estaré tornant comunista. Jo crec que no, però bueno, clar, ha arribat un punt que dius ja no sé on estic. La reflexió és què ens passa al món occidental últimament amb que els valors de sempre, família, ara l'han donat amb el menjar, ens volen fer menjar mosquits, importem coses del Marroc que fitosanitàriament ens esgarrifaríem si sapiguéssim el que mengem. Ens estan fent el malbé al món occidental. L'economia ens l'han fet malbé. Ara ens prenen els valors. Clar. I en el fons jo pregunto, el Putin, si és un gran cabró, d'acord, si la fas la pagues, perquè si el traiciones et mata, si el traiciones caus d'un avió, si no te'n vaccina, d'acord, jo sí estic d'acord. Els americans foten igual, Però el món occidental, amb el que estàvem bé. Per què ens l'han de canviar? Per què ens el fan molt bé? Quin interès hi ha en que la família no sigui la família, en que les dones ja no siguin el que eren, i que els fills juguin amb els fills, pederàstia. Qui guanya en fer malbé el món occidental tal com el teníem fins fa poc? Aquesta és la reflexió d'avui. Pensem-hi una miqueta que en el fons el que es busca amb tota aquesta modernitat és fer malbé el món occidental. D'acord? Visca Catalunya lliure.